A les Illes hi ha hagut 111 positius més per coronavirus en les darreres 24 hores. L'acumulat ja supera els 3.000 casos. Els pacients actius augmenten fins als 595. Són 75 més que ahir perquè també s'han donat 36 altes mèdiques més. Fa 18 dies que no es notifica cap nova defunció per la Covid-19. Entre ahir i avui, però, dos pacients a Mallorca han ingressat a la unitat de cures intensives. Tornem a superar el centenar de contagis diaris per segona vegada des que va començar la setmana i de la mà també augmenten els brots actius. Segons la Conselleria de Salut, en la darrera setmana han sumat 11 brots nous als 23 que encara queden actius de les setmanes passades. Dels nous, ja ho veus, pràcticament tots estan localitzats a Mallorca, 10 i només un a Eivissa. Han de dir que només hi ha un brot que superi els 10 casos positius. És a Mallorca, d'àmbit familiar, però també laboral. De la resta, la majoria són també brots familiars. El balanç, aquí el teniu, 64 contagis positius i també altres 72 persones en seguiment. D'aquests 64 casos positius, 49 són asimptomàtics i altres 15 han presentat símptomes, tot i que no han hagut de ser hospitalitzats. Aquestes dades, actualitzades avui, encara no reflecteixen els brots que s'han detectat a dues residències de Palma i d'Inca. Les proves PCR realitzades als 329 residents de la Bona Nova han donat negatiu. Són els resultats d'un cribatge fet ahir arran d'un cas de Covid-19 detectat a un usuari asimptomàtic. Entre avui i demà s'acabaran de fer les proves als gairebé 400 professionals del centre. Un altre brot, també amb un únic usuari contagiat, s'ha detectat a la residència sèniors d'Inca i ja està controlat. Per prevenció s'han suspès les visites i les sortides dels dos centres residencials. A la Domus Vi de Palma, un treballador també ha donat positiu i ara s'està fent un estudi de contactes. El centre socioeducatiu d'Espineret han aïllat 4 joves, 2 dels quals són lleus i 2 asimptomàtics, i també fan proves a un altre intern d'Esmussol. El govern es planteja restringir les sortides per evitar contagis. Restringir les sortides perquè pensant que és la millor fórmula de protegir aquests al·lots. Tenen el dret de poder sortir si han tingut una estància positiva en el centre i és un tema que han de valorar. A l'Escoleta Municipal de Palma Nova, després del positiu d'un alumne, s'han fet les proves als seus companys, una vintena, i també a les educadores. L'Ajuntament està pendent de poder reobrir el Manco una part del centre on la Nina no va accedir. L'Associació d'Escoletes i Guarderies de la PIMEM ha demanat confiança i calma a les famílies i ha recordat que segueixen escrupolosament les normes establertes. En els darrers dies també s'han detectat casos a 3 escoletes d'estiu. A la de Lloret, els 2 monitors donaren positiu per Covid-19 i han hagut de tancar. Ja s'han fet les PCR als 20 alumnes i tots han donat negatiu. Amb tot, els han demanat no sortir de casa durant 10 dies. A l'escoleta d'estiu de Campos hi ha donat positiu un nin, és asimptomàtic i tots els contactes han donat negatiu. Al campus d'estiu de Can Raspalls, a Eivissa, s'ha detectat un altre cas de coronavirus entre els alumnes. Avui, hora baixa, s'han començat a fer les proves a tots els companys del nin i també als monitors. L'Ajuntament, però, llança un missatge de tranquil·litat a les famílies. Dia 1 d'agost es va fer una desinfecció als 3 centres educatius d'escoles d'estiu i a les escoletes, per això que ens porta tranquil·litat a nosaltres també de que aquest centre està desinfectat. A la clínica del Roser d'Eivissa s'ha detectat un nou brot d'àmbit social. Afecta 4 persones, 2 lleus i 2 asimptomàtiques que es troben en seguiment domiciliari. També fan el seguiment a una 5a persona que va mantenir un contacte estret amb els contagiats, tot i haver donat negatiu a la PCR.